Els 25 alumnes del cicle formatiu de grau superior de projecte d'obra civil de l'Escola del Treball, dirigits pels professors Jaume Huguet i Josep Pozo, han elaborat 7 maquetes d'indrets emblemàtics de l'espai natural de les Guilleries Sabassona. L'elaboració de les maquetes forma part del treball de 2 assignatures del cicle formatiu. Som professors d'aquest cicle formatiu, som cicle formatiu de grau superior d'urbanisme i topografia i estem fent treball de recerca i hem escollit aquest de les Guilleries Sabassona per l'interès que hem vist que podia tenir. Estem elaborant 100 maquetes que he distribuït per als 25 alumnes que tenim, hem fet grups de treball i el primer que vam fer és anar allà a veure l'espai, visitar-lo, mirar-lo com era i després treballant amb els plànols que hem elaborat aquí i escollit de l'Institut Cartogràfic i procedim a l'elaboració de la maqueta. L'objectiu és totalment pedagògic amb la intenció que els alumnes aprenguin des de com s'aprenen les mides en un espai obert, amb els aparells de topografia, fent després tota la recerca de fotografies sedients i està dintre del currículum de treball que tenen que fer ells. Estan enllestint una maqueta general de l'espai protegit, una de la presa del Pantà de Sau, una altra de l'ermita i turó de Sant Feliuet de Sabassona, dels cingles de Tavertet, del pont de Malafugassa i un parell fora de l'àmbit protegit, del monestir i de l'entorn de Sant Pere de Casserres. Els alumnes van iniciar les pràctiques fent un primer treball de camp a la Font de la Budellera, al Parc Natural de la Serra de Collserola, per després visitar l'Espai Natural de les Guilleries Sabassona, on van prendre dades per elaborar la cartografia i les maquetes. L'inici d'aquesta col·laboració de l'Escola del Treball amb el Parc de Guilleries Sabassona va ser perquè, bueno, nosaltres tenim la necessitat d'equipar un nou centre d'informació a Tavèrnoles i aleshores des de l'Escola del Treball ens van donar la possibilitat d'unes maquetes fetes per alumnes seus. Aleshores vam anar madurant el tema i tot això el que vam fer és transformar-lo en un encàrrec professional de l'Espai Natural de Guilleries Sabassona a aquests alumnes per tal que aquesta experiència pogués esdevenir una de les seves primeres feines vinculada amb la seva formació. Van escollir les guilleries perquè els permet fer tot tipus de maquetes i en totes hi apareix l'aigua. He anat a l'Espai Natural de les Guilleries Sabassona per quan ens oferia tota una sèrie d'elements com poden ser l'aigua. Teníem tot un treball de corbes de nivell força important. A Tavertet teníem tota una sèrie d'escarpats i allò bueno, que es prestaven a diferents textures, fins i tot de la maqueta. No? I bueno, això ens ha portat al final a dividir tot l'espai en 7 maquetes. Unitats, entre altres coses, aquestes diferents textures no és una cosa uniforme, sinó que es presta a diferents tipus de vegetació. Per tant, els elements que utilitzem de fer els recobriments són diferents colors, encara que siguin el mateix element, doncs, però si no queden coses molt uniformes. Els cingles de Tavertet, aquests diferents colors, igual que l'aigua, posar resines de polièster genera un ampli ventall de materials a utilitzar. El fet que el treball tingui una ubicació definitiva al propi parc ha motivat els alumnes a fer les maquetes el millor possible. La veritat és que ha sigut una sorpresa i, home, motiva i a la vegada dona una miqueta de por, no? Perquè això ho veurà tothom i clar, també és, per nosaltres és la primera vegada. Els profes ja sí que tenen més experiència i ens van orientant molt bé, però que després ho vegi tothom, que et jutgin és una miqueta sempre, no? Però bueno, s'ha agradat, la veritat és que està molt bé, és motivador, la veritat. Les maquetes acabades s'exposaran del 2 d'abril al 17 de maig al vestíbul de l'Escola del Treball, juntament amb informació rellevant sobre l'espai natural de les Guilleries Sabassona. Després s'ubicaran fixes al nou centre cívic de Tavèrnoles, gràcies a l'espai que l'Ajuntament cedirà i que permetrà fer-ne un nou centre d'informació de l'espai natural. Aquest material ens permet equipar aquest nou centre d'informació que està a Tavèrnoles, en una sala que ha cedit l'Ajuntament de Tavèrnoles com a centre d'informació i perquè pugui acollir aquestes maquetes, que serà complementari a aquesta exposició a les que ja tenim a d'altres llocs, com és a Sant Julià de Vilatorta, que tenim una exposició dels usos de l'aigua,
i una altra folguerola on s'expliquen diferents elements rellevants de l'espai natural i amb aquesta permetrà interpretar el paisatge que tenim allà a les Guilleries.